En aquesta tercera part del tutorial per crear pàgines web en l'entorn de treball de Google, primer de tot, i sense molt de detall, perquè ja ho hem fet una vegada detalladament, introduirem un poc més de material a dins un parell de pàgines de les que tenim i després treballarem en donar-li forma en el web. Comencem per això, anem a la vida personal de Lovecraft la tenim en blanc. Com hem fet abans, agafarem de la Viquipèdia informació directament, li lliurarem tot el format, que farem per exemple això, vida i matrimoni, només fins aquí, ho copiarem, ho passarem pel bloc de notes per llevar-li format, perquè si no ens conservarà, com i subcita, ens conservaran els hiperenllaços que ara mateix no ens interessa que faci això. Ho tornem a seleccionar tot, ho copiem, o millor encara ho tallem, i així quedarà net el bloc de notes. M'ordenem una altra vegada a la pàgina de Lovecraft, la vida personal, i editam i aferram. Aquí està. Queda un poc eixut, per tant, ja que hi som, podríem copiar i aferrar alguna foto. Per exemple, anem a la Viquipèdia, agafem una foto infantil del senyor Lovecraft, la copiem, ara ja sabem com se fa això, per tant no importa dedicar-li massa detall, i posem aquí mateix, aferrem aquesta foto. Aquesta foto li podem donar centrada, per exemple, fer-la un poc més grossa, més petita. I si féssim això, el test segurament hauria de rajar per aquí, però no ho vol fer, per qualque motiu estrany no ho vol fer. Tot treballa com si fos així, és a dir, allà on hi ha la foto se prohibeix la utilització de text. No té gaire importància en aquests moments, però ho deixarem així. Gravem això, recordem que si no gravem explícitament no se grava, a diferència d'altres productes de Google que sí que graven periòdicament, i anem per exemple a la vida professional i també hi ficarem un poc de text tret de la Viquipèdia. Això podem treure d'influències una mica d'aquí, la Viquipèdia en aquest cas ho farem fins aquí només, i llavors hi posarem qualque cosa de les influències prèvies a Lovecraft. Edita, copia, enganxa, seleccionem-ho tot, talla, anem una altra vegada en el nostre web i l'aferram aquí, primer editam, i ara des aquí enganxem. Si cas, aquí som, en aquesta pàgina de vida professional, afegirem una subpàgina per repassar un poc el que havíem fet abans, que parlava de les influències. No, ho deixarem estar així. Anem a deixar-ho com està. Ara, per exemple, a la primera pàgina, la tipografia és ajuda massa petita. És clar que podríem editar la pàgina, marcar un bocí de text i canviar-li l'aspecte. Això ho vol fer, bastar editar, marcar amb rebocí que volem canviar. En lloc de 10 punts el posam de 12, deim que en lloc de negre la volem blava, per exemple, i el tipus de lletra en comptes de verdada podria ser una altra cosa, Courier New, per dir-ne una, i quedaria això. Ara bé, això és poc productiu, perquè vol dir que per cada paràgraf que nosaltres volguem canviar hem d'aplicar aquest format, i a més, una vegada fet això en aquesta pàgina, si d'aquí 2 dies anem a reformar una altra pàgina, hem de recordar exactament quines característiques hem posat en aquest paràgraf per fer el pròxim paràgraf exactament igual. Això és un compromís, perquè podria ser que no me'n recordàssim. He desfet, mentrestant, els canvis que havia fet. Val més anar-se en el format de tot el web, o de la pàgina web, i dir-li que nosaltres volem que el text explicatiu, el text dins els blocs d'informació, sigui tot d'una manera concreta. Això podem fer desant d'aquesta pàgina i anem-nos-ne en el disseny, aquí a més, a disseny o control, en la gestió, tal com ho diuen ells, del lloc. Anem a colors i tipus de lletra. I li podem dir color de fons de la pàgina completa.
en lloc d'agafar valor per omissió, el personalitzam, i com que aquest color afectarà a bocins grossos de text, només parla d'un color bastant esmorteït. En general, la regla és que en la versió més corrent dels llocs no convé utilitzar tons molt forts per bocins molt grossos de pàgina, llevat que facem una pàgina que intencionadament volem que faci un efecte molt impactant sobre el lector. Imatge de fons deixem l'estar de moment, de l'embolcall també, tipus lletra de la pàgina, li podríem posar Google té una quantitat enorme de tipus de lletra. Per exemple, mentre es van desplegant els tipus de lletra, WaFinaScript, per dir-ne una. No és aquesta, no s'ha marcat bé, anava massa lent. On estàs? Aquí, no. Vaja, com si hagués volgut descomparèixer. Bueno, posem Aldrich Hodge un poc massa seriosa per una pàgina destinada a un escriptor de novel·la fantàstica, Hank Corre. Aquesta és petita, imatge de fons de la pàgina que la deixaríem, el tipus de lletra ja està, color d'enllaç, només que accelera. El tipus de lletra que accelera el podem personalitzar, el triarem, com que això només és un text, aquest sí que el podem posar més extremat, de mida, en lloc de 10 posem-li de 8 punts, color idealment vermell. Per què? Perquè això és un únic text, serà poca cosa. I la imatge de fons la podem deixar estar. No, posem-ne una. Personalitzada, afegeix un fitxer, podria ser qualsevol. Hyperwest, pot massa gros. Si no mos agrada el canviarem, naturalment. Hyperwest és el títol d'una novel·la de Lovecraft. Anem al contingut, que aquesta part pot ser més interessant per nosaltres. Tipus de lletra. Aquí anem un poc alerta perquè aquesta lletra es repeteix molt. Aleshores, per una lletra molt extremada, pot cansar una mica la vista. Ara bé, estem en que és un web dedicat a un escriptor fantàstic, per tant, podem fer un poc llarg, un poc. Per exemple, que podríem triar? Antic d'Idone. Anem a la mida, 10 punts sembla poc, que es mal de llegir, posem-li 12. El color, en gris, tampoc és molt agradable, posem-li blau. El títol de contingut, quant a mida, podem posar un poc més gros, per exemple, de 8. El color del títol de lletra de contingut, si aquest era blau, podem posar l'altre de color aquest, per exemple. Si és prou gros, se veurà bé. El color de fons del contingut, alerta amb aquest perquè afectarà espais grossos, podríem triar, per exemple, aquest. Fet això, deixem-ho estar i anem a veure quin aspecte té ara el nostre web. Hem de els canvis, tornem al web. Un poc millor. El manco, els textos no són tan magres i és important observar que a totes les pàgines en les quals nosaltres hem introduït text s'han introduït igualment tots els canvis que hem fet. Així ens hem estudiat d'anar paràgraf per paràgraf canviant els tipus de lletres, colors, mida, etc., amb el risc que això suposa d'equivocar-nos. Amb això acabem aquesta tercera part de la confecció d'aquesta pàgina i continuarem afegint alguns elements que no són purament text i acabant amb una mica més de format.